Avui farem un arròs de bacallà, típic de la cuina catalana. Ingredients: arròs, tomàquet, ceba, pebrot verd, bacallà de salat, pèsols, all, julivert, aigua o brou, sal i pebre. Comencem per fer un sofregit. Una vegada tenim enrossit la ceba, tirarem el pebrot i enrossirem una miqueta més. Posem una mica de sal i una mica de pebre. Tirarem l'arròs i enrossirem-ho durant un parell de minutets. Una vegada hem cuit l'arròs, un parell de minutets, i afegirem el brou o aigua. Cinc minutets de cocció, afegirem els pèsols i deixarem coure uns 10 minutets més. Mentrestant, farem la picada. Afegirem també el bacallà prèviament escorregut i dessalat. Per finalitzar el plat, tirarem la picada que prèviament hem diluït amb brou o aigua. Deixarem coure 5 minutets més i tindrem l'arròs llest per menjar. Ja tenim l'arròs finalitzat, ara només queda degustar-lo. Thank you.